Té problemes si ja els comença a afectar d'una manera seriosa la seva vida de cada dia. Nosaltres fem comptes també fer molt ressò de totes les mogudes que hi hagi en defensa del dret laboral dels treballadors, en defensa de la sanitat pública, en defensa de l'educació pública, però a secció queixa que tenim endavant, crec que ens podrem fer ressò de totes aquestes mogudes i tenim molt d'interès en fer-nos-hi perquè nosaltres hem publicat comunicats i manifests sobre molt de temes, però aquesta moguda té per nom vaga de fam per la llengua i és aquests els dos objectius que he dit en el començament, els dos objectius bàsics de moure aquesta acció. Aquesta acció, som conscients que nosaltres fem setsus d'aquesta acció. Jubilat per Mallorca fa setsus. Però no volem que sigui una acció només de Jubilat per Mallorca. Volem i esperam que molta gent ens vagi donant suport i se vagi adherint en aquesta moguda, vagi passant a discutir, no només la gent que ja ho té clar, també la gent que ho té embullat. Perquè com que nosaltres sí que ho tenim clar, estan disposats a donar explicacions, deixaran tothom que vulgui i a conversar amb tothom que vulgui sobre aquesta qüestió. En què consistirà aquesta vaga? Quan començàveu? Aquesta vaga de fam denunciem avui, aquesta vaga de fam denunciem avui, que és el dimecres de cendra, perquè per anunciar un dijuni hem pensat que era un dia molt oportú anunciar-lo el dimecres de cendra. No? Però la vaga de fam la començarem dia 1 de març, d'aquí 8 dies, el dia de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Serà el dia que començarem la vaga de fam. On se fa aquesta vaga de fam? Nosaltres tenim empreudats diversos llocs. Avui no volem concretar el lloc concret per dos motius. El primer motiu, perquè aquells llocs que tenim emparaulats, que podríem dir quins són, de vegades on ho feim, no comencin a rebre pressions en contra abans d'hora. I el segon motiu, perquè pensam que és possible que arrel d'haver anunciat aquesta acció tinguem altres oferiments i potser tinguem qualsevol oferiment de qualsevol lloc que encara pensem que és més adequat i que ha d'anar millor per fer aquesta vaga de fam. Quantes persones? En principi, hi ha tres socis de Jubilat per Mallorca que hi estan voluntaris, que s'han oferit voluntaris, però tampoc no vos diré els noms, perquè aquests tres socis de Jubilat per Mallorca han de passar una revisió mèdica, perquè hi podria ser qualcun d'ells en quedar exclòs, i fins que no l'hagin passada no direm els noms. Segurament sí que els direm antes de dia 1, perquè ja l'hauran passada, però fins que no l'hagin passada no direm. Què ha de fer el govern perquè deixeu de fer la vaga de fam? La vaga de fam, ja he dit, els dos motius principals, s'ha de conscienciar la gent i nosaltres pensam que hauria de retirar la llei de funció pública o hauria de retirar de la llei de funció pública aquells aspectes que afecten la llei de normalització lingüística, llei que va ser aprovada per unanimitat de tots els partits polítics, de tots els parlamentaris del Parlament Balear en el seu moment i que nosaltres pensam que és un bon marc, era un bon marc de consens per nosaltres, des del nostre punt de vista. El fet que hi hagi qualsevol llengua, que Mallorca tingui un grau d'oficialitat i d'obligatorietat més alt que la llengua pròpia d'aquestes illes, és un fet en si ja dolent, és un fet colonial. Però, i això ja ho tenim ara, sense que aprovin aquesta llei de funció pública. No? Però, si s'aprova aquesta llei de funció pública, després tindrem que ni tan sols la funció pública, o sigui, serà una tant més. Vull dir, si el consens era fins aquí, nosaltres pensem que el govern hauria de mantenir el consens que hi havia. I per tant, en el moment que retiri els atats de la llei de normalització lingüística, nosaltres aturaríem la vaga de fam.